Fins a arribar a tu, seguim un procés d'uns quants mesos. Després de la collita necessitem un temps per a la fermentació, després ve l'assecat i, finalment, el torrat. Ens envien al nord. És un viatge llarguíssim, primer amb camió i després amb vaixell. Allà es fa la pasta de cacau i s'hi afegeix el sucre. Després ens distribueixen. Ara estic recorrent el món, coneixent entitats i persones que treballen a l'etapa final, quan la xocolata t'arriba a tu. Són entitats que ens cuiden. Mira, te'n presento algunes. Aquí pots trobar-hi diverses xocolates elaborades amb cura en totes les fases. I, és clar, això es nota també en el gust. Però com se sap si una xocolata s'ha fet tenint-ne cura? Hi ha un truc. Els segells. Et presento la Marta, de la Coordinadora Estatal de Comerç Just. Ella t'ho explicarà. Todos los productos de comercio justo deben llevar algún sello, alguna certificación de las avaladas como de comercio justo. Esto significa que esos productos han cumplido con los 10 principios. Actualmente hay 5 sellos. Uno es el propio de la Organización Mundial del Comercio Justo, otro es el sello Fair Trade, que es además el más extendido, y luego están también el símbolo de pequeños productores y también Naturland y Fair for Life. Si los consumidores o consumidoras nos encontramos estos sellos, significa que son productos de comercio justo. Així que ja ho saps, busca una xocolata amb segell de comerç just. És l'única manera de garantir un procés que no fa mal a ningú i que ajuda a assegurar un futur llarg al cacau. Perquè el que és bo a tothom agrada, i si és just i s'ha fet amb cura, molt millor.